La caleta de la Lili. Pau i tranquil·litat. Pare, no vols jugar a criquet platja ara? Gaudim abans de la pau i la tranquil·litat, Lili. D'acord. Sents la remor, Lili? Quina remor? La del mar. Sí, però això ho sento cada dia. Què has vist, Gavi? Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Oh, guaita, Gavi, és una harmònica. Potser és per tocar música i ballar el seu so. Potser és per tocar una bonica cançó de bressol. O potser és per tocar en una banda. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Pugem a bord, capità Salat. Hola, hola, mariners. El sol brilla com una sardina argentada. Perfecte per un dia com avui. Perquè avui tinc previst portar la lloca a fer un pícnic. I li tinc reservada una sorpresa especial. Ostres! Terra a la vista! Gràcies, Salat. Oh, de res, Lili. Anem de pícnic o no hi anem, Salat? A aquesta hora una gallina ja té gana, saps? Sí, lloca. Espera't un moment, que vaig a buscar el nostre transport. En Salat ha planejat un dia meravellós amb tu. Em deu voler portar a passejar amb aquella barcota seva. És el que fa sempre. Permet-me que et presenti el teu vehicle d'avui. Però què és això? Això, gallina estimada, és una bicicleta amb sidecar. Em faré la pescada al port aquest matí. A veure, he agafat el pícnic, tinc el transport, tinc la meva gallina preferida. Què més necessito? El teu acordió, Salat. Ah, no hi ha lloc per l'acordió, em sembla. Avui no en tindrem de música. Vaja, quina llàstima. Va, tothom a bord! Les meves coixetes! Tu, Salat, saps fer sentir especial una noia, oi? Quina pena que en Salat no tingui música al pícnic. Oh! I si els toquéssim alguna cosa nosaltres? Ah, tot i que sóc un gos de mar, de vegades em ve de gust voltar pels camins. Preciós. Hi ha cap possibilitat que el fem, aquest pícnic? Esclar, només cal trobar el lloc ideal. Com ara aquí. Escolta, ara, lloca. No sento res, jo. Exacte, pau i tranquil·litat. Què menjarem avui, Salat? Au, vinga tothom. Estan a punt de començar a fer el pícnic. I nosaltres tocarem mentre mengen? Sí, una cançó alegre. Que motiu? Tu, Gavi, pots tocar el meu tresor marí? Deixa'm passar-hi una mica d'aigua abans, rei. No deies que no el portaries avui, l'acordió? És una sorpresa, allò que ell està component una cançó per tu. Coc. Una tonadeta, per dir-te com t'aprecia aquest gos de mar. Sentim-la, doncs. Au, vinga tothom, toqueu! De tu a les escòrpores, qui fa aquest xivarri? No sento la meva cançó amb aquest soroll. Anem a un altre lloc, doncs. Vull sentir-la, aquesta cançó. Estem un pèl desentrenats. Pareu tots! En Salat i la lloca se'n van. Potser ha faltat una mica de rap. Potser és que no ens sentíem prou bé. Potser tens raó, conilleta. Seguim-los, doncs. Ah, això ja està més bé. A veure, doncs, com és aquesta cançó especial? Sí, a veure ara. Una altra vegada? Però d'on deu venir aquest soroll? Aquest és en bou per tots vostès. Sóc en Dan de Rap, ja ho han entès. Ei! Aquesta veu em sona molt. Lili, que el feu vosaltres, aquest terrabastall? Sí, però... Ja n'he sentit prou. A la bicicleta, ens n'anem. Em sap greu, el dia no ha sortit com em pensava. Tranquil, Salat, jo m'ho he passat molt bé. Tu, els gòbits podrits, Pau! Ai, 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 Que us ha passat res?
estàs? Jo estic bé, gràcies. Jo no n'estic gens. El meu pícnic és un desastre. El meu acordió s'ha desafinat completament i el meu dia amb la lloca se n'ha anat a Norris. Jo només volia que tinguéssiu música amb el pícnic. Em pensava que t'havies deixat l'acordió. Havia de ser una sorpresa. Volia tocar-li a la lloca una cançó especial per ella. Jo no ho sabia, això. La Lili només pretenia fer-te un detall bonic, Salat. Ah, tens raó. Lili! Lili! Oh, ostres, Lili, he estat un desagraït. Has fet una cosa fantàstica per mi. Jo l'únic que volia era que tinguéssiu un dia magnífic. Ja ho sé, em sap greu. Perdones aquest vell gos de mar? Esclar que et perdono. Salat, encara no m'has tocat la teva tonadeta. I ara? Va tu, el barat desmanegat, però si tenim tota una banda disposada a tocar. Aquesta és una cançó que he escrit titulada La gallina que es diu Lloca. I quan un llop de mar solca el gran mar, el més bonic és ben veritat, és tornar a porta aviat per poder veure la nostra amiga, sí, la gallina lloca. Ostres, Salat! És la cançó més bonica que he sentit mai a la vida. Gràcies, lloca. Lili! Ja és hora de tornar a casa, ara. Fem aquella partida de cricket platja, Lili? Sí, puc batre jo. Esclar que sí.